Hola a tothom! Us vull avisar que quan no sigui pobre, cada setmana farem sorteig de 5 Robux. I no us entretinc més, ara disfruteu del vídeo! Ai, que avorrit és fer aquests vídeos jo sola. A més, començo a sentir-me sola en aquesta casa tan gran. En fi, és petita. Potser necessitaria una nova ajudant. Podria ser la meva amiga. Però no tinc ni família ni amics. Ai, t'hauré de buscar. Potser aniré més ràpid si agafo el cotxe. Ei, mira! Aquesta caravana em crida l'atenció. Em sembla que és nova. Ei, hola, noia! Noia, que dorms? Desperta't! Hola! T'agradaria ser companya meva en els meus vídeos de YouTube? Tu què dius? No, mai de la vida. Per què no? Em caus bé. Si no et conec de res. Ai, d'acord! Aquesta noia no em cau bé. Potser hauria de canviar-la. Sembla que tinc una medicina canviadora a l'armari. Sí, exacte, el que temia. Amb això la canviaré. Mira, agafo pizza pel camí. Total, no hi perdo res. Però no sé què em va dir el metge sobre uns efectes secundaris. Algo sobre un matant. Potser mutant. S'ho inventava, segur. Quina sort que vivim al costat, Ei, hola, noia! Vols prendre't un suc? Què? Suc? Sí? He pensat que t'agradaria, potser. Vale. Porta molta pera! Medicina. Sí, per tu. Va, pren-te'l ràpid. Nyam, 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 nyam. Què? Està bo? T'agrada? Ui! El metge no m'havia dit res d'això. O sigui que... Ui! Què li passa? Això és molt estrany. Nena! Et trobes bé? Nena! Ui, fa una cara rara. Nena, et trobes bé? Ui, s'ha posat dreta. Què, ja et trobes millor? Et mataré! Què vas fer? Ah! Socors! Ajuda, vaig a córrer a casa! Ja t'ho trobo l'antídot. Et mataré! Ai! Escolta! No tinc res a perdre en experimentar. A veure... Primer rentar-me-les. Però i si li dono la pizza? Potser sí que es tornarà bona. O alguna cosa. Ara veuràs! Menja la pizza, home! Pizza? Ara menja. Menja això. Espero no haver-me equivocat de medicina. Ei, noia, ja et trobes millor?
jo he sigut una guineu. I som una guineu i un tauró.